La fira ha servit al voltant de 42.000 degustacions de vi durant tot el cap de setmana, unes xifres que han superat tots els rècords d'assistència de les 27 edicions celebrades fins ara i que constaten les ganes generalitzades de sortir i participar en actes culturals i gastronòmics després de 2 anys de limitacions per la pandèmia. Bé, molt, molt animat. Sempre ha estat molt animat, però aquest any potser una mica més després. Suposo que la gent també s'ho ha agafat amb ganes i hi havia ganes ja de que es tornés a celebrar. Jo el que he vist al canvi és que hi han hagut cada any més cellers i més cellers i més cellers i ara ho estàvem dient, no? És impressionant veure la quantitat de cellers que s'ajunten aquí. Bé, em pensava que hi hauria molta menys gent, sincerament. Sí, hi ha bastant ambient, està bé. Tornaria a venir. Molt bé, molt animat. No m'ho pensava que hi hagués tant de moviment i que fos tan divertit estar aquí i poder catar una mica tots els vins que estan servint aquí de la comarca. També des del celler s'ha celebrat la gran quantitat d'assistents del territori que s'han desplaçat fins a la fira aquests dies, com també han reivindicat la necessitat de sumar-se en propostes com aquesta. Esperàvem que fos així, la veritat és que sí, perquè bueno, ja ho estem notant pel que fa a les vendes, hi ha hagut una pujada molt important aquests últims mesos. Jo crec que és un reflex per això, que la gent està cansada de la Covid, de les guerres, i aquesta és una mica de buscar aquesta part més lúdica, de trencar amb el dia a dia, els problemes econòmics, etcètera. Jo crec que això estarà molt bé. És una despesa que s'ha de fer realment per la comarca i la veritat és que no vam dubtar ni un moment en apuntar-nos perquè va ser hem d'anar, hem d'estar a la fira, hem d'apostar per la comarca, hem d'apostar pel vi del Priorat. Amb l'objectiu que la comarca es converteixi en un gran aparador vitivinícola i donant continuïtat a la dinàmica emprada en pandèmia, es podran reservar degustacions en els cellers inscrits a la fira tant de la DO Copriorat com de la DO Montsant fins a finals del mes de maig.